Altafulla ha instal·lat de nou les barreres de retenció de sorra al tram final de la platja Botigues de Mar a tocar del Club Nàutic. És una de les accions que formen part del pla de gestió de la platja. És el segon any que es posen aquests elements per tal d'evitar la pèrdua de sorra fora de la platja i afavorir-ne l'acumulació en aquest espai que habitualment es veu poc o gens afectat pels temporals. Les barreres estaran instal·lades fins a finals de maig. També s'ha col·locat un rètol de senyalització per identificar l'acció i el seu objectiu.